Enguany, el CDR, la sectorial de persones represaliades de l'Assemblea Nacional Catalana, Desobediència Civil de Catalunya, Plataforma Antirepressiva de Ponent, Plataforma Antirepressiva de Barcelona i el Front Comú contra la Repressió, amb la col·laboració d'entitats i col·lectius que treballen en contra de la repressió i en defensa dels represaliats, han elaborat un manifest de cara a la commemoració de l'1 d'octubre. Aquest n'és un resum. El 1 d'octubre ens recorda que totes les persones que vam defensar les urnes el 2017 som represaliats, encara que no estiguem encausats, perquè totes som víctimes de les agressions de l'Estat. Hem de convertir la repressió en una eina política per aconseguir la independència. Denunciem, sense embuts, la persecució del govern de la Generalitat de Catalunya contra l'independentisme i altres lluites socials, en què la Generalitat es persona com a acusació particular en els processos judicials un comportament indigne i contradictori amb el compromís independentista exhibit en la seva propaganda. Denunciem també la indiferència i l'abandonament dels mitjans de comunicació en tot el que fa referència a les persones represaliades. La xarxa de suport i de lluita no es pot limitar a un dia com avui, ni a les concentracions que fem en el cas concret de cada encausat citat a declarar. No volem només paraules d'ànim o actes de presència davant dels jutjats. Exigim un suport que vagi acompanyat dels mitjans econòmics per superar jurídicament i psicològicament el terrorisme que l'Estat ens aplica de forma directa o indirecta. Reclamem a les grans entitats del país un suport públic i efectiu molt més decidit i directe a les persones represaliades. Més enllà de campanyes, missatges a les xarxes, mapes, telèfons, comunicats i fons solidaris d'escàs abast pràctic. És amb aquest esperit que durant més de 3 mesos hem tingut contactes amb la majoria de plataformes, col·lectius, grups de suport i entitats civils que lluiten d'una manera o altra contra la repressió per realitzar un acte unitari el 1 d'octubre. Perquè és arran d'aquest 1 d'octubre que han vingut totes les represàlies de l'Estat, que ens han fet veure que hem de tornar a anar a la una, com hi vam anar aquells dies. Fruit d'aquests contactes, hem organitzat aquesta jornada del 1 d'octubre, començant amb les marxes a les 7 del matí i finalitzant a les 6 de la tarda amb la manifestació. En parlem tot seguit amb els nostres convidats. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 12a temporada. Diumenge que ve és 1 d'octubre i, per tant, avui en parlarem aquí al Vull una resposta i ho farem amb l'Albert Tudela. Benvingut, Albert. L'Albert Tudela és enginyer tècnic industrial i fotògraf. Ell serà el que ens expliqui amb una mica més de detall quins són els actes previstos per aquest 1 d'octubre. També tenim amb nosaltres, i celebrem tenir-lo perquè feia molt de temps que no estava aquí al programa, en Jordi Vilarassau, benvingut. Jordi Vilarassau, metge, i en Francesc Marco i Palau, que és historiador. Doncs, Albert, si et sembla, parlem una mica, però abans de parlar dels actes concrets d'aquest 1 d'octubre, tu ets una persona que va ser detinguda el 2018 per tallar, no sé si les tallaves o no, però per tallar les vies de l'AVE. Va ser un de, en total, 21 detinguts. 21 detinguts, sí. Oi? Com va anar això? Doncs... La detenció? Això, no? O sigui, estaves allà? Sembla ser que estava allà, sí, sembla. Em van fotografiar i em van identificar, em van fer seguiments, perquè jo sempre estava totes els actes que es feien a Girona fotografiant. Pensava que el procés seria una cursa curta, que és un fet històric, i volia fer una mena de recurs fotogràfic del que havia passat. Que tu, de fet, estaves fent fotografies. Sí, sí, sí.
També tallaven les vies, no? Sembla ser. Però clar, això s'ha anat prolongant amb el temps i ara tenim ja més de 7 anys de fotografies de procés i tenim un bon arxiu, no? Tu com has quedat en aquest sentit? Estàs encara encausat? No, de les 21 persones van arxivar el cas de gairebé totes, només queden 4 persones, que ja s'ha fet 2 intents de judici que s'han suspès i estan a l'espera, em sembla que l'any que ve, a finals d'any, em sembla recordar que hi ha el tercer intent de fer el judici. Estem parlant d'uns fets que van passar el 2018, per tant, que el 2023 encara hi hagi 4 persones pendents de judici, és bastant fort, això, no? Sí, perquè és aquest neguit que no saps, demanen anys de presó, llavors això sempre és un neguit, a part de les multes, que és una quantitat molt important perquè demanen el lucro cesante, que se'n diu, de les hores que va estar l'alta velocitat sense poder circular, el negoci es va aturar, hi ha algun desperfecte menor i aleshores tot això va quedar d'aquesta manera. I són molts diners, no? A part del neguit de la presó que els hi demanen, doncs clar, el problema està que clar, no saps com gestionar el futur de la vida. Els demana el fiscal? Recordes? 4 anys i escaig. 4 anys de presó. Sí. I a part, indemnització, suposo, o multa? Sí, el que passa a la indemnització en aquest cas era col·lectiva i solidària, que si cadascú té una part imputable de la quantitat que li demanen, no? Però si un no la pot pagar, els altres de manera solidària la tenen que fer efectiva. Han de fer càrrec. Sí. Ara estem veient algunes imatges d'aquell dia, diguem-ne, quan es van produir aquests talls. Aquí és quan tota la gent, suposo que anava arribant a l'estació. Això va estar, si mal no recordo, un parell d'hores gairebé tallat, no, la B? Sí, la primera vegada va durar fins a les 10 de la nit, el primer any. El segon aniversari va ser fins al migdia o així. I aleshores se'n va anar a la seu de la Generalitat amb la idea de despenjar la bandera espanyola i posar la catalana i ja... La cosa es va anar embolicar. Es va complicar i aleshores va intervenir ja els Mossos. Aquestes detencions venien a càrrec de la Policia Nacional i el que és la Generalitat, com era dins d'una seu, doncs van intervenir els Mossos. Vosaltres vau crear un col·lectiu que es deia 21 raons. Sí, la plataforma de 21 raons, sí. Creus que la feina d'aquest col·lectiu, evidentment, va ajudar, diguem-ne, que moltes causes quedessin sobresegudes o feia una feina més de difusió, de que la gent sapigués exactament què havia passat? Inicialment era de difusió, no? Va ser una causa sonada perquè va ser la primera vegada que es feia una detenció, diguem-ne, tan massiva, no? 21 persones de cop el mateix dia, doncs va ser bastant important. Crec que no les van detenir totes el mateix dia. Primer en van detenir una bona part, em sembla que 18 persones. 17 o 18, sí. Tu estaves ja en aquests primers 17 o 18? Sí, els del matí. Ja estaves des del primer moment, tu. Sí. Bé. Bé, això, esclar, pendents ara d'aquests 4 que han quedat... Sí. Que encara... Si mal no recordo, la Carla, és la Carla? Carla, sí. La Carla, que l'han jutjat ara, i li ha sortit un any o un any i mig de presó, per tant no ha d'entrar a presó, però deien que la prova que hi havia és que hi havia un vídeo, una imatge d'ella a les vies. Sí. I amb això, diguem-ne, ja li demanaven aquests 4 anys. Té una foto molt maca, sí, que sortia de cos sencer, amb les mans a la butxaca, que venen per les vies, però bueno, això, d'aquí que l'acussin de ser la líder i la promotora de tallar les vies, hi ha una diferència. Bé. Passem a un altre tema, que és tu ets fotògraf, i com a fotògraf que ets, tu vas fer un llibre que es deia Girona Groga. Girona Groga, sí. Això va ser abans d'aquests fets que hem comentat ara? No, va ser després. Va ser després d'aquests fets. El llibre, que són fotografies... Sí, són fotografies de l'acte de solidaritat que es va generar arrel de les detencions dels líders polítics que van anar a la presó, uns altres a l'exili. Van començar a penjar llaços i Girona era una ciutat, diguem-ne, model perquè lluïa força el color groc. Hi havia llaços que sí, als parcs i als fanals i als balcons i a tot arreu, no? Això, aquest títol de Girona Groga. Girona Groga. I les fotografies, quin temps recullen? Recullen 2 anys. 2 anys. Sí. Que seria del 17 al 19.
del 17 al 19. El 19. I aleshores se tenia que tallar en un moment, però més que res perquè aquests diners eren per recaptar diners per la Caixa de Solidaritat. De fet, els beneficis, si n'hi van haver, que no ho sé, si els beneficis que hi van haver d'aquest llibre anaven per això, no? Efectivament. Anaven per la Caixa de Solidaritat. Sí. Va tenir bona sortida, el llibre? Sí, Déu-n'hi-do. Es va fer una segona edició que va coincidir quan el Covid i aleshores aquí es va estroncar tot. Aquí veiem alguna fotografia del llibre, el pont de les Peixateries, que jo ara mateix, que no conec Girona, no sé exactament on és. El pont d'Eiffel. I bàsicament, diguem-ne, les fotografies que hi havia eren d'aquest estil, no? O sigui, com estava, diguem-ne, Girona una mica tenyida de groc. Sí, de guardonada, sí. Inclús a Girona Temps de Flors també hi havia algunes fotos. Aquell any van sortir, majoritàriament, el to de les flors era groc. No sé si va ser casual o què, però sí, tenia aquesta intenció. Molt bé, doncs Girona groga. No sé si es pot trobar aquest llibre encara o està ja exhaurit. Sí, bueno, al passar les llibreries ja algun el tenen, sí, però si voleu jo el tinc a casa. És un bon record, sobretot per la gent de Girona, no? Aquí en tenim un altre. Composicions de ganxet. O sigui, això que veiem no són papers enrotllats, sinó que són... Això són les sàvies i les teixidores. Sí, ostres, una feinada increïble i enforrar molts arbres. Allò que ens diuen de les tietes, no? Sí. Gràcies a les tietes. Cadascú té el seu nitxo, cadascú pot, encara que no surti al carrer a tallar les vies, per exemple, doncs fer aquestes coses de ganxet o penjar llaços als arbres o es van penjar uns coloms de color groc, també. El nostre agraïment a les tietes i a les iaies i a tots els que han resistit i estan resistint durant tot aquest temps. Doncs anem ara, Albert, parlem ara sí ja directament d'aquesta jornada que s'ha preparat pel diumenge 1 d'octubre. S'heu pogut posar d'acord, que ja és molt, s'heu pogut posar d'acord diferents plataformes, no? Crec que l'Assemblea, la part repressiva de l'Assemblea participa, també. Sí. I com funcionarà això? Veig que hi ha unes marxes al principi de tot. Sí, hi ha unes caminades de matinada que li diem, perquè l'idea inicial és sortir una sèrie de columnes caminant, a les 7 del matí, l'1 d'octubre és fosc, aleshores abans de sortir es farà una mica de performance, que serà interessant. No hem inventat res de nou, tampoc, però és una mica per cridar l'atenció, per publicar per xarxes. Qui ens ho diu, suposo que és això, eh? Sí. Marxes a peu a les 7, Badalona, Montcada i Reixac, Sant Feliu de Llobregat. Després també amb moto. I amb moto també, que sortirà de Sitges. 8:45. I de Sant Cugat a les 9 se sortirà en cotxe. I de Sant Cugat a les 9. Una marxa lenta. Llavors, hem de tenir en compte que la de Badalona passarà per la plaça de les Glòries Catalanes de Barcelona. Allà el col·lectiu de Meridiana Resisteix farà una mica d'aigua, una mica de fruita. I llavors anem a la presó Model. Sí. Davant de la presó Model, i aquí és, diguem-ne, on has anat celebrant tots els actes. Segons veig aquí, doncs a les 12, Operació Judes, Judici del Poble Català. Això és una xerrada, és un... Això serà xerrades, parlaran diferents persones implicades amb el col·lectiu d'Operació Judes i, bueno... Recordem que la gent de l'Operació Judes són aquells que els van acusar de terrorisme. Sí, el 23S. Que van entrar d'aquella manera tan brutal a la casa d'una parella, no? Després, a les 14, acte polític. L'acte polític, aquí parlaran, diguem-ne, els col·lectius que s'estan adherint a aquestes caminades. Representants d'aquests col·lectius. Aleshores els donarem dos minuts per presentar això, perquè s'adhereixen i explicar una mica la seva causa. Un dinar, i després del dinar tenim, això traurà molta gent, perquè és aquesta la tertúlia proscrita aquesta que fa a VilaWeb, no? La fa en Txell Partal amb l'Àlvaro Dante i el Josep Costa. La faran allà. Allà mateix. La mateixa tertúlia la faran allà. Després crec que hi ha també actuacions musicals, allò per anar... Sí, mentre s'arriben... Hi ha un grup que mentre s'arriben les caminades, clar, hi ha una que són 10 quilòmetres, hi ha una que són 13 i l'altra no arriba a 15. Llavors cadascú arribarà segons el seu ritme. Arribaran entre les 10, calculem, o una miqueta abans, i 11:45.
Llavors, perquè la gent no es dispersi, no marxi, tot això, una mica de música i així estan entretinguts. Tenim la Fera Ferotge. Fera Ferotge és on està el David Fernández? O no? O estic equivocat? No ho sé. Algú ho sap, això? No ho sé, em sembla que és la Fera Ferotge. Jo sé que el David Fernández està en un grup i diria que és la Fera Ferotge, però bé. I després hi ha manifestació. Llavors, aquesta manifestació veig que surt de la presó Model i cap a on es dirigirà? Cap als Jardins de Gràcia. Molt bé. Bé, suposo que espereu que hi hagi molta gent aquí, no? Convidem a tothom que va participar l'1 d'octubre que continuï participant, que no defalleixi i activament s'impliqui. Hem de recordar també, o posem esment, que al dinar és important inscriure's i saber, sobretot per garantir que puguin dinar, perquè clar, tot això s'ha de comprar al menú. Són unes botifarres, hi ha botifarres veganes també. Una certa previsió perquè... Sí, perquè no sabem si comprarem moltes, si sobraran moltes o farem curt, no? Sobretot, exacte, sobretot no fer curt, que hi hagi gent que... Ja es comprarem més de la gent que s'hagi inscrit, però és per tenir una previsió. On s'han d'apuntar? Si la gent s'ha d'apuntar al dinar, hi ha alguna pàgina web? Amb els cartells surt un inscriu-me, amb aquest no surt. Sí, aquí baix, no ho veiem gaire bé, però a sota dels cartells aquí hi ha l'enllaç. Hi ha una adreça que és per inscriure. És una adreça fàcil, a més. Llavors també per les marxes que se surt de matinada, la de Badalona, Sant Cugat, Badalona, Montcada i Reixac i Sant Feliu de Llobregat. Aquests es faran actes el dissabte a la tarda, al capvespre. Es passarà alguna pel·lícula com de matinada, es farà també algun acte polític, parlarà alguna persona represaliada o algun col·lectiu de familiars o grups de suport i una manera de, si venen de fora d'aquestes localitats, que no tinguin que matinar molt, sobretot perquè no hi haurà transport públic. Sent diumenge els trens no matinen tant, a més a més. La imatge anterior, companys, podeu posar la imatge anterior, perquè allà es veia millor, aquí es veu millor l'adreça aquesta que dèiem, amb els logos de la gent que organitzeu això, contra la repressió.cat /jornada-antirepressiva. Correcte. Aquí és on han d'anar. I aquí surten els diferents cartells i d'això hi ha l'inscriu-me. Llavors, cada localitat que fa caminades a peu també té un inscriu-me per fer la previsió de buscar si el local serà... Hi ha locals suficients, pensem, però si cal que hi ha molta més gent, se l'han de buscar més. De fet, ja estan aparaulats. Això ja és a cada zona, a cada poble de... Els que vagin a Badalona, doncs fa l'inscriu-me a Badalona i així tindrem una previsió de quanta gent podrem tenir. Esperem que sigui un èxit. No sé com ho veieu, això obro a la resta de convidats. Jordi. Bueno, jo crec que sí que toca reviure i fer diferents actes al voltant de l'1 d'octubre i, evidentment, centrat en les entitats i que treballeu en tot l'antirepressiu i de tot el problema que hi ha hagut de repressió judicial, diguem-ne, sobre el moviment independentista i, per tant, bé, és una bona presentació i a veure si pot reeixir de força participació. Francesc, alguna cosa? De fet, el dia 1 d'octubre sempre és un dia especial de molts records, de moltes emocions i, per tant, activitats i actuacions com les que ara comentàvem poden anar bé per recordar també moments que sembla que facin molts i molts anys i realment tots els fa 6 anys d'aquelles hores d'èpica i també d'aquest romanticisme, al mateix temps, la força policial. Per tant, penso que és interessant. I el que també hem de mirar és, des d'una mirada més global, en quin punt estem actualment, després d'aquests 6 anys des de l'1 d'octubre, i si des del 2012 al 2017 hi havia una certa cosmovisió col·lectiva de cap on havíem d'anar, a veure si aquesta mirada conjunta es pot tornar un altre cop a posar damunt la taula per veure realment, amb un calendari, amb un pla de treball, amb unes propostes, cap on volem anar d'aquí a 2, 3, 4 anys, de manera consensuada amb els partits, amb les entitats, i per tant aquest parèntesi estrany que des del 2017-19
estem vivint, que es pugui canalitzar cap a un altre moment històric com el que va ser. Perquè ara les mirades sembla que cadascú miri per la seva banda, no? Vull dir, no estan gaire... Fins ara ha sigut així. Fins ara, com a mínim, ha sigut així. Jo crec que aquest final de 2023 pot donar una volta a la situació, però ja ho veurem. No és l'únic acte que es fa l'1 d'octubre, encara hi ha un parell d'actes més, hi ha un que organitza l'Assemblea Nacional Catalana a la plaça Urquinaona, amb un lema, seria aquest, amb un lema que és aquest de recuperem l'esperit Urquinaona, i que també parlaran, més enllà de la presidenta de l'Assemblea, doncs parla el Nacho Pallàs, que és de Meridiana Resisteix, i un parell d'activistes com la Júlia Bales i en Marcel Vivet, que també en Marcel Vivet era un dels que li demanaven més de 5 anys de presó. Està pendent d'entrar. Afortunadament, la cosa va quedar rebaixada i també va quedar en 1 any i mig o una cosa així, no va haver d'entrar. I a banda de d'aquest acte de l'Assemblea, encara hi ha un altre acte també a la tarda. No sé si la gent, no sé com es dividirà la gent, però bé, en tot cas hi ha aquest acte unitari, ja diguem-ne, és aquest, no? Defensem l'1 d'octubre, que aquest és a la plaça Catalunya i és una mica, diríem, està organitzat pels mateixos que van organitzar l'any passat, l'Assemblea Nacional Catalana, el Consell de la República, Òmnium i AMI, l'Associació de Municipis per la Independència. Aquest coincidirà pràcticament amb l'inici de la manifestació. Aquí ens trepitgem una miqueta. Ja sé que és complicat, però podríem mirar-s'ho una mica per no trepitjar-se. És evident que el primer acte que estava anunciat és el vostre. Sí, portem... No el del Consell de la República. Portem més de 3 mesos treballant a la qüestió. Van contactar també amb l'ANC, per la plaça Urquinaona, tot a més els motards i els sicarres que vindran de Sitges passaran per plaça Urquinaona. Es deixaran veure, ja està parlat i consensuat, però ha hagut un problema d'horaris i no s'han pogut ni avançar ni enredarir. Evidentment és complicat, perquè, esclar, amb tantes coses els horaris arriba un moment que es trepitgen. Però vaja, jo diria que una miqueta hi ha gent per tot. És a dir, que segur que hi haurà molta gent a la manifestació i segurament també hi haurà gent a la plaça Catalunya. Esperem que el tema de la plaça Catalunya no passi com l'any passat, amb xiulets i que també no anem a cap lloc d'aquesta manera. Bé, canviem de tema i ja que tinc aquí un historiador, Francesc Marco, hi ha hagut un homenatge molt recent a en Joan Baptista Culla. Correcte, sí. Dijous passat, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, es va fer un homenatge d'aquells homenatges emotius, bonics, per reconèixer aquesta trajectòria molt rellevant, de més de 46 anys de docència universitària d'en Joan B. Culla, opinador, tertulià, que segur que molts dels nostres espectadors tenen la imatge gravada, escriptor, articulista, com dèiem, tertulià, i que ha sigut, en paraules de Borja Riquer, el professor, segurament el millor historiador del present avui en dia a Catalunya. Per tant, estem parlant d'aquells historiadors amb una mirada també periodística que ens reflecteixen al llarg dels seus anàlisis el moment que vivim en cada moment. Abans comentàvem, parlant de l'1 d'octubre, parlàvem d'aquesta evolució del país aquests darrers anys, i és molt important que historiadors com Joan B. Culla hagin fet la crònica del present des d'una perspectiva històrica. Estem parlant d'un dels grans historiadors d'aquest país. Hi havia més de 500... Exacte, sí. Més de 500 persones del CCCB, per tant estem parlant d'amics, admiradors, exalumnes, com és el meu cas. Va ser professor teu? Sí, de fet, va ser el meu director de tesi doctoral i, per tant, ostres, és una bona manera de reivindicar-lo. Aquí tenim aquesta imatge que veiem. Amb 4 presidents... Tots els presidents aquí, Artur Mas, el president Pujol també, el president Aragonès... Perquè, a més, una de les particularitats molt interessants d'en Joan B. Culla és que ha analitzat els diferents espais polítics de Catalunya i la seva evolució, i, per tant, des dels anys 70, 80, 90,
i 2000 podies trobar-te el professor Culla en congressos de partits polítics, en assemblees generals, recollint ponències ideològiques, recollint fullets i fent de cronista, gairebé de notari, d'allò que passava en els diferents congressos de totes les ideologies polítiques a Catalunya i, per tant, algú que té un coneixement molt ampli de escissions, de confluències, de canvis de direccions, de moviments interns en partits, i aquest coneixement, ostres, és molt interessant i que, de fet, és un coneixement que podem trobar en un llibre, molts llibres, de fet, tots els llibres d'en Joan Beco ja crec que els poden recomanar moltíssim per la gent que ens agrada la política i la història de Catalunya. Però un llibre molt interessant, un llibre breu del 2017 que es deia El Tsunami, no sé si us sona, previ al tsunami. Tsunami democràtic. En què el que feia era, de manera molt sintètica i molt divulgativa, explicar com havien evolucionat els diferents espais polítics de Catalunya des dels anys 70 fins ara. Per tant, aquells moments clau dels diferents partits per entendre aquella evolució, l'evolució dels dirigents, l'evolució política de les principals figures d'aquells partits, i segurament és un llibre que caldria una segona part del 2017 a ara. Perquè, de fet, una de les coses que va passar amb el procés és que els partits que estaven el 2012, el 2017, no n'hi havia pràcticament cap. Exacte, sí. Si vols tu, eren els mateixos, però d'aquells de Convergència, d'Iniciativa Catalunya Verds, etc., quedava el PSC i para de comptar, i el PP, clar. Aquests no desapareixen mai. Que van ser l'Aliança Popular, a més. Exacte. De fet, també té un llibre molt interessant sobre la dreta espanyola a Catalunya, quin plantejament ideològic fa en el seu moment, quins vincles té també Madrid en aquest cas. Molt interessant. I també pels espectadors que vulguin conèixer més a fons el personatge, que segur que tots hem llegit o escoltat alguna vegada, molt recomanables les memòries que va fer el 2019, la història viscuda, en què repassa des del moment en què amb 22 anys se'n va a Sant Martí Lebó a conèixer el president Tarradellas, fins ara mateix, fins al moment d'escriure les memòries, amb tota la intrahistòria de mitjans de comunicació, premsa escrita, món universitari, sopars molt interessants al pati dels tarongers. Per tant, hi ha material interessant i, a més, és bonic que l'homenatge s'hagi fet ara, que malauradament, per temes de salut, en Joan Beco ha hagut de deixar la seva activitat com a articulista, però, ostres, un homenatge com el de dijous crec que... Doncs des d'aquí ens sumem, des del Vull una Resposta, ens sumem a aquest homenatge a en J.B. Culla i desitgem que pugui millorar ràpidament. Doncs a Òrrius, aquest 1 d'octubre, fan un acte, en certa manera, amb un paral·lelisme molt gran amb Arenys de Munt. D'Arenys. És a dir, aquí tenim la imatge, fan un referèndum d'autodeterminació de Catalunya organitzat per l'Ajuntament. Amb dues preguntes, i les dues preguntes són: voleu que Catalunya sigui un estat en forma de república? Aquesta és. I la segona és: voleu fer efectiva la declaració d'independència proclamada el 27 d'octubre de 2027? Com ho veieu, això? Vull dir, això no ho sé, si pot ser... Jo recordo quan va començar Arenys de Munt, aquella jornada, hi havia gent que se n'enreia, hi havia gent que no li feia cas, hi havia molta gent que se n'enreia, I després allò va ser el detonant de centenars de referèndums arreu del país i, en certa manera, el detonant de l'inici d'aquest procés que hem viscut. Creieu que això podria passar, una cosa similar, o com ho veieu, això? Jo he conegut fa poc i només per arribar a deixar-se. Sí, tampoc sabem no s'ha fet gaire difusió, Però la idea crec que és una situació, un projecte molt testimonial, no ho sé. Li veig difícil que pugui arrencar aquella força que va arrencar després d'Arenys de Munt, perquè una mica aquell moviment que hi va haver va ser l'inici de l'ANC al cap d'un temps. De fet, Arenys de Munt també era molt testimonial, el que passa que potser el context social i polític era diferent. Llavors, ara hi ha molt de desànim, hi ha molta...
De fet, jo crec que el que apuntaves ara és la clau, no? Jo recordo també aquell llunyà 2009 en què caminàvem pels carrers d'Arenys Amunt veient la motivitat del moment, però malauradament crec que el context és tot un altre, per bé que dins del catalanisme, i ara que parlàvem de història, sempre hi ha hagut una certa, un romanticisme del moviment municipal, no? Des del 31, amb l'inici de la República a través de les eleccions municipals. Recordo també, per exemple, el 2015, després del 9 de novembre, en què fins i tot, per exemple, en Pep Andreu, el que he vist al Montblanc, deia que allò que no podria fer el 9 d'octubre oferint les eleccions municipals als alcaldes, tot i que han passat els anys, parlaves ara d'Arenys Amunt, per tant, sempre el component municipal, que els ajuntaments faran allò que no pot fer el govern català, sempre roman en l'imaginari, però el cert és que el context és molt diferent d'aquí inici, per tant, segurament no tindrà els mateixos efectes. No sé, la visió des d'una persona que treballa en l'àmbit antirepressiu, com... No ho sé, és que hi ha un cert cansament, denoto jo, no? Això d'Arenys d'Amunt va sortir i van anar enganxant els ajuntaments, hi havia el context de la sentència contra l'Estatut, la retallada, etcètera. Potser els ànims estaven més amb ganes de fer coses, no? Això es va superar, després van passar el 9-N, van passar l'1 d'octubre, i mai s'acaba de donar el pas que els polítics s'haurien de donar. És a dir, com a poble anem empenyent, però hi ha un moment que els polítics s'arronsen i no exerceixen de polítics. Llavors, no sé, hauríem de veure si això qualla, si més ajuntaments s'hi enganxen i continuen, però bueno... La independència està declarada, el que passa és que està ja congelada. Per això ells, jo crec que amb cert encert, han situat aquesta pregunta, que ja va una mica més enllà, ja no és la típica pregunta, perquè el referèndum es va fer, doncs ells tornen a remarcar la pregunta del referèndum, però, a més, diuen això ja s'ha fet, ens recorden que ja s'ha fet. No sé, veurem el recorregut que té. De totes maneres, la pitjor manera de no avançar és no fer res. Per tant, jo sempre dic que els que fan coses sempre és bo. Després ja veurem quin recorregut té. I, escolteu, anem al tema una mica del moment, que és aquesta investidura, suposant que demà no sigui investit en Feijóo. A veure si hi haurà algun... Tot això que estan demanant els del Partit Popular, que hi hagin trànsfugues, a veure si... Però com sembla que no estarà investit en Feijóo, doncs hi ha tot aquest rumors i no rumors de negociacions amb en Sánchez de cara a la investidura, i un dels temes és l'amnistia. Moviment antirepressiu. Com veieu això de l'amnistia? L'amnistia, en principi, per la gent que està represaliada i té penes de presó, té multes, sancions, inhabilitacions, tot això, realment l'amnistia és un bé de Déu, no? El que passa que hem de veure, s'ha de valorar si aquesta amnistia és a canvi de què. En principi, l'amnistia és un oblit, és el que ve del grec que vol dir amnèsia, però el problema és això, que si s'obliden tot el que ha passat i comencem de zero, o s'oblida el que ha passat i continuem igual. És a dir, aquest reconeixement que s'han fet les coses malament, que s'ha judicialitzat i no s'ha fet un tractament polític, doncs llavors hauríem de veure com aquesta amnistia a canvi de què. Que no passi com els indults, que els han indultat a canvi que es portin bé, que tenen revisions de les penes i del comportament que tenen, i això els tenen molt coaccionats. Llavors l'amnistia seria a canvi de què? Perquè si hem d'adormir més encara el moviment independentista, o nacionalista, doncs... Però clar, la gent que està afectada, òbviament, volen l'amnistia. De fet, clar, no ho sabem, com ha dit l'Albert ara, no sabem quin tipus d'amnistia és, ni a canvi de què. Però l'amnistia podria frenar, no? Podria frenar encara més el moviment, no sé. No sé si pot actuar com a fre o pot actuar com a base d'una... Depèn del que hi hagi després. D'una sortida potser ja més tranquil·la de tot el moviment, una represa del moviment. Jo li dono un valor
evidentment que el primer i més pràctic és aquest, de tots els represaliats, tenir aquestes situacions individuals solucionades i a partir d'aquí poder fer-ho, però no només té aquest valor una amnistia. Per mi el gran valor de l'amnistia seria, l'entenc com un fet polític, i un fet polític el que fa és l'estat espanyol reconèixer una errada, reconèixer un camí que no hauria d'haver seguit. És a dir, per mi és un reconeixement polític de l'estat espanyol que cal valorar en la mesura que ho és. I, lògicament, no podem quedar aquí que l'acord que pugui haver-hi entre els partits polítics independentistes de donar suport al Sánchez sigui només l'amnistia, aquí sí que seria, donaria la raó que seria, bé, com que fem només solucionar aquests problemes particulars, hi ha d'haver alguna base que ens permeti seguir en el futur parlant del que realment volem acabar parlant nosaltres, que és el dret d'autodeterminació, que no sortirà aquesta paraula en l'acord ara, molt probablement, si s'acaba fent un acord, però aquesta base ha d'estar, aquest camí ha d'estar obert a que això es pugui portar. De fet, segur que cadascú dels espectadors que ens està mirant ara mateix té un pensament estratègic propi, per tant, no sé si tots coincidiríem amb el mateix punt de vista, però el que és cert és que ens trobem en una finestra d'oportunitat, com feia anys que no passava, i el veiem en el cas de l'amnistia, que l'amnistia se n'ha fet al món de manera habitual, vull dir que no és un fet tampoc extraordinari, i també en altres qüestions, com ara el tema de la llengua catalana a Europa. Es pot finalment aconseguir l'oficialitat del català a Europa a la reunió del 24 d'octubre. Això és molt important, tenint en compte també que tots sabem que el govern espanyol no fa allò que està fent per voluntat pròpia, sinó forçat per els condicionants d'una negociació. I, per tant, tot allò que vagi més enllà de temporalment, en línia temporal, de la investidura, vés a saber en quins llims quedarà pels segles dels segles. Per tant, aquest 24 d'octubre hi ha una reunió important a Brussel·les i, per tant, el govern espanyol hauria de fer allò que no va acabar de fer la darrera setmana, quan els estats membres van ajornar la decisió d'incloure el català entre les llengües oficials de la Unió. Per tant, estem parlant d'amnistia, estem parlant d'un paper important de la llengua catalana a Europa, estem parlant d'aquest futurible, com es concreta aquest referèndum, aquesta resolució del conflicte, però, com deia, tinguem molt clar que tot allò que vagi més enllà de la línia temporal de la investidura quedarà... Poc o molt quedarà a l'aire. Per molt compromís que hi hagi per part de l'estat espanyol, quedarà a l'aire, perquè ja sabem també com compleix els seus compromisos, l'estat espanyol. És una mica la incògnita aquesta, encara que l'Estat es comprometi a determinades coses, sempre quedaran a l'aire, i sempre tenint en compte que un canvi de govern ho pot tirar enrere, tot això. Exacte. Ho podria tirar enrere. Parlem de llengua, tu que també estàs ficat en el tema de la llengua. Tu saps que el tema aquest de la llengua al Congrés i de la llengua a Europa, doncs hi ha un sector de l'independentisme que diu això res de res, perquè amb això ens estan menjant el coco i no serveix per res i tot això. Jo quan sentia l'altre dia les declaracions del ministre d'Exteriors, que gairebé semblava que fos soci de Plataforma per la Llengua, quan parlava dels 10 milions de parlants, de la importància i la riquesa de la llengua catalana. Per tant, ostres, si això ens ho haguessin dit fa mig any, que un ministre d'Exteriors del govern espanyol o 2 mesos defensaria el català d'aquesta manera, lògicament això, com deia, s'ha de circumscriure en un context de negociació, en un context de que la investidura depèn dels vots dels partits catalans i, per tant, això és un element de la negociació. En qualsevol dels casos, tant pel que fa al Congrés de Diputats, el fet que la llengua catalana es pugui utilitzar com el basc, el gallec i l'occità, com també l'oficialitat del català com a 25a llengua de la Unió Europea, són passos importants no només per Catalunya, sinó també pel conjunt de parlants de la llengua catalana. I, per tant, és molt important que pensem també en el País Valencià, amb les Illes Balears, que estan en un context polític molt complicat. Sí, que això de vegades des del Principat no ho tenim mai en compte,
que el País Valencià i les Illes, i l'Alguer en aquest cas també, doncs es beneficiarien també de tot aquest tema, del prestigi que agafa la llengua al parlar-la al Congrés i ja de molt de prestigi si fos llengua oficial europea. I a més la importància que, des d'un punt de vista legal, jurídic, té l'oficialitat europea pel que fa a l'etiquetatge, pel que fa... Exacte, això, Francesc, la gent diu això no serveix per res, només perquè algú pugui parlar en català de tant en tant. Però té una repercussió important, la llengua. Potser la gent no hi pensa tant, però des d'un punt de vista legal, del sector empresarial, tota la legislació europea veu si es tracta d'una llengua oficial a escala europea o no, i per tant, més enllà de l'estatus polític que tingui Catalunya, hem de pensar també en els drets lingüístics de la Catalunya Nord, de la Franja de Ponent i, com deia, dels valencians i de les Illes Balears. Penseu que des de les darreres eleccions valencianes i a les Illes estem trobant governs del Partit Popular i Vox, i per tant tot allò que el Botànic, en el cas de València, o el govern de Progrés a les Illes Balears havia pogut fer al llarg d'aquests darrers 8 anys, es troba ara mateix en una situació dramàtica. Per tant, ostres, poder consolidar la llengua legislativament, però també simbòlicament, el prestigi que dona a poder ser una llengua oficial europea, doncs això hem d'aprofitar-ho, i per tant el 24 d'octubre, que és la data clau que ens hem marcat i que forma part dins del calendari de la investidura, seria el moment per aconseguir aquest salt endavant que serà molt important. Estaries d'acord? Molt d'acord. I, a més, jo considero que és molt important per fer la volta a aquesta regressió que estan fent tots els partits de dretes, i no només al País Valencià o a Mallorca, sinó també a la Catalunya Nord. A Catalunya Nord, doncs, recordem que a Perpinyà hi ha un alcalde del partit de Le Pen, del Front Nacional. Per tant, jo crec que aquest pas oficial a nivell europeu ajuda i ha de donar força a la gent que en aquests territoris, en aquestes àrees dels països catalans, doncs, està en aquest moment veient una regressió important en un dret que tenen seu. I per afegir-hi a més, també és molt bona notícia que en el Congrés espanyol es pugui intervenir i que no hagin fet la barbaritat de fer un traductor de valencià, un traductor de català, etc., sinó que és l'idioma. En diran el que vulguin, si em volen dir català-valencià, que li diguin. El nom ja és una altra cosa. Però és un de sol. Bé, les circumstàncies. I abans has parlat d'una finestra d'oportunitat. Jo és que ho voldria veure com això, com un moment polític que sí, vagi o no vagi, al final, amb un pacte, una legislatura, aquí hi ha un canvi que hi ha de ser i hem de deixar enrere tot aquest temps que hem passat del 2017 aquí amb aquestes dificultats i desil·lusions que portem a sobre. Creus, Albert, que podia ser una finestra d'oportunitat? Tot això que estem parlant, amnistia, llengua i altres coses? En principi sí, és un canvi de paradigma, diguem, no? Perquè a Espanya tot el que és anticatalanisme doncs ven molt de Vox. El canvi és brutal, eh? El que deia el ministre d'Exteriors, no? Fa 4 setmanes no s'havia atrevit a dir aquestes afalagades que feia el català, no? Llavors, doncs, bueno, sí, és fantàstic, no? També és una qüestió cultural de molts segles d'anticatalanisme, doncs costa molt i costarà molt i tal, no? Però, bueno, s'ha d'aprofitar això. El que no entenc ni veig gaire clar és que a partir que la Unió Europea, si declaren que el català és idioma oficial, que tinguéssim més reconeixement per l'etiquetatge en català. No ho entenc perquè a Catalunya hi ha una llei de l'etiquetatge que no es compleix. El problema és això, que hi ha una llei i no es compleix. Hi ha una llei també pel cinema en català i no es compleix. És que no hi ha ni sancions. Llavors, anem fent lleis però i que no les ha recorregut el govern espanyol ni el Tribunal Constitucional, són vigents però no es compleixen. Llavors... Sí, aquest és un altre tema, és a dir, l'actuació també del nostre govern, del govern de la Generalitat. És un altre tema aquest, perquè vull dir, clar que dintre estem en una autonomia molt minsa, però dintre d'aquesta autonomia minsa també es poden fer coses, i de vegades aquestes coses, com ha dit molt bé l'Albert, tenim unes lleis que no preveuen ni sancions. Clar, si una llei no preveu sancions,
malament anem, perquè, clar, vull dir, una llei que tu l'hagis de complir perquè és una llei molt maca, però res més, vull dir, no va a cap lloc. I això del Congrés i el Senat doncs, també sembla positiu perquè és una cosa que deien que la Constitució no permetia, després que 40.000 excuses de mal pagador, no? Ara està. El que passa que també neix una mica coix, però és un primer pas també, no? Clar, quan un basc parli, ho traduiran al castellà. O sigui, el basc no ho traduiran al català. No. Llavors, el que parli en un idioma, diguem-ne, que no sigui el castellà, tindrà la traducció corresponent, però el castellà. Sí, és una de les mancances que... Però bueno, és un primer pas. Però tot Espanya sentirà, o tothom pot sentirà algú parlant en basc o sentirà algú parlant en català. Per molt que el traduïssin i nosaltres que veiem en castellà. I malgrat que la legislació espanyola reconeix i protegeix les llengües que són hispàniques, que diuen ells, que no són el castellà només, cosa que no s'ha fet mai. Ni la promocionen ni... Aquestes incongruències ja són ben evidents. Un tema que es parla de la llei d'amnistia és que diuen que això podria perjudicar els judicis d'Europa. És a dir, que se'n podrien sortir molt bé els Marchena, Llarena, etc., si realment hi hagués una llei d'amnistia, perquè llavors això ja no, el judici europeu, diguem-ne, que potser els podria dir que s'han vulnerat els drets, etc. i així, doncs ja no tindria lloc, diguem-ne. Alguns estan dient això ara. No sé si això ho... Sembla que si la llei d'amnistia és molt àmplia i fa un reconeixement explícit d'aquesta situació, sí que serà un desgreuge pels presos que varen estar i, per tant, el Tribunal Europeu de Drets Humans tirarà enrere i no farà una sentència condemnatòria a l'estat espanyol perquè considera que ja ho ha restituït. És una possibilitat si la llei d'amnistia és prou àmplia i fa un reconeixement explícit d'això. Però bé, amb el fons no cal que li vingui el greuge de fora, sinó que farà un reconeixement al mateix estat espanyol d'aquest canvi. Potser ho podrà utilitzar el Sánchez com una arma de negociació interna dins del deep state de l'estat espanyol, aquesta amenaça del Tribunal Europeu de Drets Humans. Evidentment, ahir, com veiem en aquesta imatge, doncs ja van sortir al carrer, etc., i amb els seus arguments habituals, no? Però bé, no crec que... De fet, tampoc... Home, era gent, però bé, tampoc no tants, diguem-ne, no? Tampoc no tants. Ens queda molt poc temps. Alguna cosa que vulgueu fer? Només un apunt. Jo crec que ells necessiten de tant en quant anar repetint aquestes performances anticatalanistes, anticatalunya i el televisió català. Sí, perquè tot està centrat, com deies tu també, està tot centrat en l'anticatalanisme. Perquè sí, és en contra de l'amnistia, però l'amnistia és pels catalans, per tant, és tot anticatalanisme. Vam començar amb l'Estatut... Bé, és increïble. Però propostes de govern no cap ni una. És contra Catalunya, contra els catalans, contra l'amnistia i tot el que genera, no? Però proposta de govern de què faran o deixaran fer res. No sabem res. Francesc, alguna cosa? En aquest context, ara que parlàvem de tot plegat, és que una cosa que ja sabíem però que hem constatat, que és que durant tots aquests anys, quan es parlava sovint d'impediments tècnics per fer segons quines coses, quan realment hi ha una negociació i quan realment calen uns vots per investir un president a Madrid, els impediments tècnics desapareixen i tot és qüestió de voluntat política. Per tant, sempre que... En 15 dies ho han solucionat tot. Sempre que us parlem de temes tècnics, penseu que realment estem parlant de política. Temes polítics. Doncs fins aquí hem arribat, perquè ja ho anirem veient, perquè evidentment sobre la investidura i tots aquests pactes, si existeixen, doncs en continuarem parlant en aquest programa. Moltes gràcies, Albert, que vagi molt bé els actes de l'1 d'octubre. Gràcies, Jordi Vilassau, a veure si pots tornar amb més assiduïtat. Ho procurarem. Ja sé que el Jordi no torna, no perquè no vulgui, sinó per qüestions de feina. I gràcies també a Francesc Marco. Nosaltres marxarem amb la frase de la setmana, avui de Søren Kierkegaard, el filòsof danès de mitjans del segle XIX. La vida ha de ser viscuda mirant endavant, però només pot ser compresa mirant enrere. Recordant la jornada antirepressiva d'aquest proper 1 d'octubre, marxem, com sempre, amb el pensament posat en la nostra gent, que és tota la que pateix la repressió, la presó i l'exili. Tornem la setmana que ve.
que tingueu molt bona feina.